El procés d'acreditació dels centres europeus d'ictus i unitat d'ictus de l'European Stroke Organization s'ha implantat per garantir la qualitat de la cura de pacients amb ictus. Consisteix en una auditoria que avalua els àmbits de lideratge clínic, personal entrenat, capacitat de diagnòstic i tractament de l'ictus i recerca, tenint en compte diferents indicadors de qualitat. Pensem que aquesta certificació és molt important, ja que permet obtenir una avaluació objectiva com a centres d'excel·lència en el tractament de l'ictus i millorar la qualitat assistencial dels centres. Fa 2 anys, a Catalunya va començar el procés d'acreditació, el que ha suposat que s'hagin revisat tots els processos assistencials i protocols dels hospitals amb la implicació de tots els professionals implicats en la cura de malalts amb ictus. Així, en l'actualitat, ja hi ha 6 centres acreditats, els centres terciaris i altres estan en procés.